Ràdio, programa de difusió. Una conversa amb l'artista Rosa Llop i Munts Brunet, de l'editorial Consoni. Hola, soc la Rosa Llop i estic resident aquí a EART i avui vull parlar-vos d'un llibre que estic ara imprimint en residència a l'Automàtica, que és un llibre que he fet de manera col·lectiva, amb uns processos de treball col·lectiu per reflexionar sobre el temps. I per fer-ho, per parlar d'aquest llibre avui, he convidat a les meves amigues de Consoni, amb les que fa molt temps que treballo fent llibres precisament, i també comparteixo molt amb elles aquesta visió d'altres mons són possibles i aquesta idea d'imaginaris futurs diferents. Aleshores vull presentar la Munts Brunet, que és la companya de Consoni que està avui aquí. Hola, un plaer, Rosa. El que deies, fa molts anys que compartim camí juntes. Per nosaltres et vam conèixer, jo crec que estava pensant, igual va ser el 2016. Va ser a través del llibre de Gustavo Gili, que vas fer sobre portades. Era un llibre que teníem de referència a Consoni, que ens havia encantat, i de cop un dia vam dir, i si la convidem a la Rosa a fer un taller a Consoni? Teníem uns tallers, fem uns tallers que es diuen contextos sobre la capacitat de l'art i la literatura, punts de connexió entre ambos, i allà va ser on et vam convidar, vam veure que fluïa molt bé les connexions, i allà va ser quan ja vam voler treballar més amb tu, no? I Consoni som això, som una cooperativa. Consoni és un projecte cultural de llarg recorregut, són ja 28 anys, va començar l'any 96, sí, des de les pràctiques artístiques. És un projecte que ha anat mutant molt amb el temps, en funció també de lo que ha demanat la comunitat, i a dia d'avui, des d'aquest procés que vam començar a fer amb tu, ens autodenominem editorial. És a dir, el 2019 va ser quan vam fer un salt i vam obrir una nova col·lecció, que vam treballar tota la part de disseny molt mano a mano amb tu, Rosa, que va ser un plaer i un gust, que suposo ho anirem comentant ara. I a partir d'aquí va ser el moment que també vam canviar una mica la pròpia definició de Consoni, que a dia d'avui diem que Consoni és una criatura mutante, con la escucha y los feminismos como superpoderes, i això va sorgir de tot aquest treball que vam estar fent, que suposo que ara indagarem més en aquesta conversa. I tant que sí, segur que sí. Molt a parlar. Doncs mira, jo per activar la conversa d'avui he pensat agafar algunes de les pàgines del llibre que estic produint, que és un llibre, jo li dic que és un diccionari, és el Diccionari Anticipat, que és una poètica de l'interval, i és un llibre que reflexa una mica la idea de Borges del Libro de Arena, no? Que és un llibre que no té ni principi ni fi, ni està enquadernat, i es pot llegir des de qualsevol punt, no? I tot agafa sentit. I aleshores he triat algunes pàgines d'aquest llibre perquè les puguem anar treballant juntes durant la conversa, i cada una d'aquestes pàgines té una paraula inventada amb una definició per reflexionar una mica sobre el temps i altres processos colindants, no? I si et sembla, he triat la primera paraula per trencar una mica el gel, val? Molt bé. I començar. Sorprèn-nos, a veure aquesta paraula. La primera paraula és margímer, i la definició és un dispositiu mecànic per mesurar les engrunes del temps que deixem al nostre pas, un cop fet tot el que havíem de fer. I aquesta paraula l'he triat per començar perquè d'alguna mica reflexa una mica el punt de partida de la meva recerca sobre el temps, no? Que és aquesta idea del temps com un objecte, no? Un temps cosificat, que és el valor que li donem avui en dia al temps, i un temps que li hem atorgat la característica de ser escàs, no? Quan el temps no és escàs ni molt menys, no? Ni és un objecte, no? Ni té un valor econòmic al darrere. Són coses que li hem associat des del capitalisme. Aleshores m'agrada molt aquesta cita de Martí i Pol, que diu, de tant valors aquest món no commou, no? I és una mica aquesta idea, no? És aquest punt de partida per fer una reflexió sobre com estem vivint el temps, com el temps ens està accelerant, no? Com està fent que visquem unes vides, no? Que no ens sentim plens, no? Moltes vegades
més d'una i de dues vegades ens hem dit a nosaltres mateixes que no teníem temps, no? De fet, tu ara, quan estaves arribant aquí, estaves parlant d'això. Sí, deia que anava accelerada, que em notava, no? Corrents tota l'estona. I sí que m'agrada molt la cita que has mencionat de Miquel Martí i Pol, amb aquesta idea de que anem tan accelerades, no? La sensació que tenim és que anem sempre accelerades, sempre fent coses amb els deadlines que tenim, que sempre corre, i que al final si no parem, no? Sense aquest parar no tens temps de connectar, no? Al final és com que no tens temps de connectar amb la vida, no? De commoure'n, no? D'emocionar-te o de connectar, en certa manera. Com que és una cita que fa reflexionar molt. I el Margímer, no? Que sí, totalment. Entenem el cos com una mercaderia més, no? Al final diem, qualsevol cosa costa temps i diners, no? És aquesta idea del temps cosificat. Totalment. I una de les altres paraules que he triat per començar, que és una paraula que ja us havia compartit a tu i a la Maria en alguna ocasió, perquè sabia que us encantaria, que és una paraula que va sortir d'un procés que vam fer amb les científiques del CREAF, que és el Centre de Recerca d'Estudis Forestals de la Universitat Autònoma, que la paraula, diu així, és poliurgir, i el significat és compartir i disseminar la urgència per col·lectivitzar-la i que deixi de ser individual. I una mica també m'agrada aquesta paraula i penso que a vosaltres també us agrada perquè és important, no?, entendre que els canvis es produeixen a partir del treball col·lectiu, no? El fet de pensar col·lectivament, no?, que hi ha una possibilitat d'un imaginari d'un món diferent, no? I penso que això és com molt clau tant en el meu procés de treball com en el vostre, no? Aquesta idea de col·lectivitzar. Jo, en concret, en aquest projecte de les paraules que he inventat, jo faig servir una metodologia que l'anomeno entrepensar, que és una metodologia que serveix per pensar col·lectivament a través d'un procés artístic, no? Un procés de creació. I penso que vosaltres també feu servir molt aquests processos, no?, de treball col·lectiu per pensar conjuntament, no? I ens podries explicar una mica, per exemple, el procés de la creació del llibre de Relatos Lumbung, no?, que veu fer per la Documenta, sí. Sí, des de Consoni és com que el col·lectiu és algo estructural que nutreix tot el treball. Des de Consoni, que a dia d'avui som una cooperativa, de 3 sòcies, la Maria Macía, la Maria Mur i jo mateixa, però diem, després d'aquest treball col·lectiu que vam fer amb tu, és que esa criatura mutante és una criatura policèfala. És a dir, per totes les persones que han format part de Consoni, amb aquests 28 anys, que són moltes, que han fet que el devenir de la criatura hagi anat mutant per diferents llocs, però no només les persones que han format part de Consoni, sinó tota la red de persones que tenim al voltant, que diem Consoni, sense tota la red que tenim al voltant no faríem res, tant d'autores, com d'artistes, com de dissenyadores, com el teu cas, Rosa, com de traductores, des de després llibreries, centres culturals i lectores també, no? És com un ecosistema que és el que fa Consoni. Consoni sense aquest ecosistema no és res, no? O sigui que la nostra lògica parteix sempre molt des d'aquest pensament i des d'aquesta manera de fer. Les decisions a Consoni, que això ho saps bé, Rosa, quan fins i tot decidir una coberta, el color, qualsevol cosa, és com un procés de debat, en certa manera, no? Es comparteixen els materials i s'escolta totes les parts de dir, bueno, tu quina... Nosaltres ens sembla que el fet de recollir l'opinió, les idees, les mirades d'una diversitat de persones sempre podrem arribar a un lloc com que igual una persona sola no hagués arribat, no? No sé si dir un lloc millor, però sí un lloc més interessant, en certa manera. I sí que els processos de Consoni són així, tu els vius amb nosaltres, i el moment que vam començar a treballar també va ser per aquí, quan vam fer aquest taller conjunt que vas venir, després vam fer unes sessions de treballs, i va ser una sessió de treball en aquell moment que a Consoni fèiem una mutació més de totes les que anem a fer amb aquests 28 anys, i era aquesta mutació de passar de ser una productora d'art contemporani, que érem en aquell moment, a passar a ser un editorial amb un centre cultural a Bilbao. I en aquest procés dèiem, vale, ara qui ha de sostenir Consoni
és important que sigui una comunitat, no? Prendre consciència de tota aquesta comunitat lectora, llibretera, etc que havia de sostenir Consoni. I aquí va ser un procés que a nosaltres va ser un aprenentatge increïble, que va ser fer unes sessions de cocreació, de veure com el nostre context més pròxim, més divers, ens llegia Consoni, no? Com ens veien. Que nosaltres al principi dèiem, ai, quina vergonya, no? També haver de portar, jo què sé, d'implicar a gent a treballar, però bueno, el procés va ser molt, molt interessant, va venir gent molt diversa, amb perfils molt diferents, però amb una proximitat amb Consoni. I va ser un procés que tu ens vas fer jugar, ens vas fer passar molt bé, i després el fruit va ser brutal, no? Vam fer, recordo fer uns collaixos, i va sortir un imaginari d'aquesta criatura, no? I com la gent ens veiem, com nosaltres potser ens estàvem comunicant d'una manera molt sèria, quan en realitat sí que teníem un punt molt organitzades, com una forma de treballar molt alemana, però molt loca a la vegada, i això no estàvem sabent-ho transmetre, no? I al final, amb aquest procés, també diem d'escolta, no? Com l'escutxa, per Consoni és un superpoder també, i aquí va ser una escolta de la comunitat, i com en aquesta escolta va haver aquests resultats, no? D'aquesta criatura mutante, com era... I també el logo, no? Algo tan senzill com era el logo de Consoni, de cop, que s'havia treballat en el seu moment amb un artista, de cop va mutar, seguia jugant amb una tipografia similar, però tu captaves molt bé com des de Consoni era tan important els punts de vista, no? I com el logo de Consoni muta també, de cop era, uah, quina locura, que ens encanta, no? També, i que era una forma de transmetre també la forma de treballar de Consoni que va sortir d'aquestes sessions. I per nosaltres, dient això de la comunitat, és molt important. També la forma que definim Consoni a dia d'avui, diem, som una editorial independent, ho entenem de dir no formem part de cap gran grup, ja que a dia d'avui sabem que hi ha Planeta i Penguin Random House que agrupen molts sellos editorials i es desconeix. Diem, bueno, Consoni, diferenciant-nos d'això, no som part d'un gran grup, som una editorial independent, però dins del sector de l'edició independent també diem, som independents, però en realitat el que volem dir, no? Què volem dir que som independents? El que estem dient és que som interdependents, és a dir, que formem part d'un ecosistema, d'una red, necessitem d'altres editorials també, d'altres editorials independents que ens anem apujant les unes amb les altres i també d'un sector i un ecosistema, no? Com aquesta idea de la interdependència per nosaltres és fonamental. I linkant aquesta idea amb el projecte que vam fer a la Documenta, l'Umbung, per situar una micatona, la Documenta és un evento d'arte que succeeix cada 5 anys a Kassel, a Alemanya, i aquest any, no va ser 2022, crec, ho dic de memòria, però bueno, tot el procés va ser més durant la pandèmia, però els dies com que està obert al públic, l'evento era del juny al setembre, diria que 2023, va ser, 23, i allà els comissaris, era la primera vegada que els comissaris era un col·lectiu i un col·lectiu d'Indonèsia, d'Àsia, i un concret d'Indonèsia i era Ruang Grupa. I era un col·lectiu que ells en si ja eren Ruang Grupa uns 12 i a la vegada van convidar a altres comissaris, altres persones o del context de Kassel, d'Alemanya, o del context polític que els intentava sociopolític treballar, i al final va ser un equip de treball en un comissariat de 15 persones. És a dir, ja venien molt amb la impronta aquesta de lo col·lectiu com a base, no? I al final el que plantejaven va ser normalment la Documenta o un comissariat s'ha estructurat a través de conceptes, ells no volien estructurar-ho a través de conceptes, sinó de pràctiques col·lectives, pràctiques comunitàries. Com linkaven aquestes pràctiques comunitàries? El vèrtex d'unió era l'Umbung. I l'Umbung què és? L'Umbung és un granero d'arròs, literalment, on Indonèsia s'emmagatzema l'excedente, en aquest cas l'arròs, i és un espai que està una mica alçat, una mica a l'estil de Los Hórreos, a Galícia, té una mica una estructura molt similar, i a baix també era un espai de trobada, de reunió, de decisió de què fem l'excedent també, no? De gestió de lo col·lectiu. I ells venien a dir que la Documenta s'estructuri entorn a les formes de fer l'Umbung, amb uns valors també, valors com la generositat, solidaritat, el compartir, hi havia un decàleg de valors amb els que treballar
i ells invitaven després a diferents col·lectius, sobretot col·lectius del sud global i artistes, a participar a la Documenta. I també en aquesta forma de gestionar l'excedent socialitzaven també a nivell econòmic quan hi havia de pressupost per a cada projecte. I aquests col·lectius invitaven a més col·lectius. No? Era com una red, era com un sistema paral·lel al capitalisme en si, el que s'estava proposant, amb uns valors, amb una forma de gestionar l'economia, també la terra, el menjar. I era curiós perquè al final, en si, durant aquests 3 mesos que dura la Documenta, era un moment que no era en si exposar objectes artístics com a tal, a part que sí que n'hi havia, però també eren coses que anaven succeint. És a dir, una instal·lació, una intervenció, era muntar un restaurant, no, restaurants també, però en un cas era com una cuina i un saló, un menjador, com seria a Bangladesh, per exemple. I allà cada setmana, cada dia, un col·lectiu de la Documenta cuinava i s'anaven donant interaccions i temps per compartir d'una altra manera, no? I això era una mica el que ells anaven generant. I en el cas de nosaltres vam ser les editores artístiques de les publicacions, i una de les publicacions, a part dels catàlegs clàssics, el catàleg clàssic de la Documenta i un catàleg més... hi va haver un altre catàleg il·lustrat, més amb imatges, amb il·lustracions. Vam fer un altre projecte que era... La idea que tenien és com l'umbung, que el concepte l'umbung és una paraula que a nivell internacional i en certs territoris on és una paraula que segueix vigent a dia d'avui. Una paraula amb una trajectòria molt llarga i a dia d'avui segueix existent. Nosaltres el que vam fer va ser mapejar a quins territoris succeïa això. I en comptes de fer la proposta inicial era més aviat fer un assaig com una sociòloga parlant sobre aquestes paraules ancestrals que segueixen vigents a dia d'avui, i va ser, i per què no fem la pràctica l'umbung, no? I això va ser el nostre repte. Com posem la pràctica l'umbung dins del sector de l'edició? En un context com la Documenta, que també tens un pressupost que t'ho permet, encara que no tens un temps que t'ho permeti, no? És com no tens el temps, però sí tens un pressupost. I la proposta va ser mapejar a nivell internacional quines paraules seguien vigents. Va sortir Ubuntu a certs països d'Àfrica, va sortir Tekio a Mèxic, Muchirau a Brasil, Ausolan al País Basc, Almende a Alemanya, en total 10 paraules, i a cada territori buscàvem una editorial independent, una editorial interdependent, que pogués proposar una autora que fes un text de ficció sobre aquest terme concret en el propi territori amb l'idioma del context. I això va ser al final, el resultat és un llibre amb 10 relats, però que existeix amb 10 idiomes diferents. Amb 10, el castellà estava duplicat perquè un publicàvem nosaltres l'Estat espanyol en castellà i després el publicava el Madí a Mèxic en castellà també. Però en total és un llibre que existeix amb 10 edicions diferents que han estat distribuïdes i comunicades a diferents parts del món. Hi havia una editorial, per exemple, l'anglès el vam fer amb una editorial de Nigèria, que ara participarà a la Literal. Després una editorial amb àrab, també. Cada editorial publicava amb el seu idioma i cada editorial era curiós o màgic també, com Xu Alberdi, per exemple, que havia fet el text en euskera, ens preguntava, què, ja teniu tots els textos? Funciona el llibre com a tal? I nosaltres dèiem, fins que no tinguem el llibre traduït no ho podrem saber. Perquè, clar, havíem rebut un text amb àrab, un text en anglès si podíem, en euskera i en castellà també, però la resta d'idiomes en indonesi, Margin Kiri, que també estarà a la Literal, diferents textos que, clar, no podíem. I de cop, quan ja vam tenir la traducció, realment el llibre funciona, és un viatge, no? A través d'aquesta idea de lo col·lectiu, del treball comú, de maneres molt diverses. De cop a Indonèsia, a una illa, a la jungla amb una xaman, després al País Basc amb les goitiberes, que són com uns carros col·lectius que es fan a les festes, no? Coses molt diverses. A Brasil, més la idea de lo col·lectiu, la dansa... Com cada cop és un viatge al llibre i funciona, perquè entens com a nivell cultural la interpretació del temps també, de lo comú, com s'estructura, no? a cada lloc. I aquest va ser l'experiment i realment aconseguir que el llibre arribés a contextos molt diferents, que també era com una
com una aventura, no? Moltes vegades molts llibres de centres artístics o d'eventos d'aquest estil queden reduïts al context, no? De la documenta i no surten de la documenta, però allà realment es va aconseguir perquè, clar, cada editorial tenia molt treballat en el nostre context un canal de distribució i de comunicació, no? I allà realment vam aconseguir que entrés. M'encanta com expliques això, Munx, perquè a més és tan bonic, no?, entendre aquesta idea d'estar interconnectades, no?, de realment de compartir els processos per fer realment que el projecte sigui més gran, no?, que és una que jo quan també busco amb la meva pràctica dels entrepensats fer aquest treball col·lectiu, és també un acte d'escolta, no?, l'entrepensar com un acte d'escolta, de veure què diuen les persones, no?, quines són les seves visions del món, no?, i poder jo també alimentar-me de les seves visions, no?, vull dir que és un acte, no?, com col·lectiu alhora, no?, que ens fa créixer a totes juntes, no? I m'encanta que ens estàs explicant de l'umbung, de les paraules, d'aquestes paraules que persisteixen, no?, aquestes paraules ancestrals que continuen estant presents, no?, malgrat tot el temps que ha passat, no?, però que vol dir que són paraules que construeixen, no?, la comunitat, que formen part, no? Auzolan, el País Basc, és auzobarri l'entreball, és una paraula, tu al País Basc dius aquest cap de setmana auzolan, que em mudo de casa, i la gent sap perfectament. Fixa't, quin poder, que tenen. Sí. Bueno, això lliga molt amb el que volia explicar ara, no?, que perquè jo vaig triar fer aquest treball del diccionari, no?, d'intentar reflexionar les diferents idees que tenim col·lectivament sobre el temps, reflexar-les en paraules noves inventades, les vaig triar una mica en base també a aquesta idea del Borges, no?, de que la creació de les paraules, amb la paraula en si, no?, també hi ha tota una construcció de mons, no? I també alhora també em sentava molt amb la idea de Foucault, no?, també sobre les paraules, de que les paraules estan inserides en un context, no?, i que les paraules, quan les estem formulant, formen part d'aquest context, no? Per tant, quan estem inventant una paraula nova, que era per mi el projecte, no?, pensava, si ens estem inventant paraules noves, doncs aquestes paraules estaran reflexant uns desitjos d'un context que tenen les persones i alhora estaran com projectant possibilitats de futur, no? I aquí havia triat així ara per explicar-te d'unes quantes paraules que penso que reflexen molt també això, no?, tant el temps, moment, no?, el moment en què estem vivint, com aquesta paraula que algú es va inventar que es diu toxtam, no?, que la seva definició és temps tòxic, verinós, que té una influència nociva o perniciosa sobre algú, no? Com algú, no?, pot inventar-se aquesta paraula, és molt significatiu, no? Està parlant de com afecta el temps, no?, d'una manera no positiva, no?, tot el contrari, no?, assignant una proporció enorme de toxicitat a les nostres vides, no? I també aquesta altra paraula que també es van inventar unes companyes que es deia chitja, que és un recipient per guardar el temps, no? També està com reflexant també un desig de fer que el temps no s'esvaeixi, no?, que sigui alguna que tu pots conservar, no?, quan en realitat el temps potser és de les coses més intangibles que existeixen, no?, per molt que les vulguem cosificar. I em va agradar molt també aquesta paraula d'Oasc, que és el déu del futur, no? També està com... No tenim una paraula pel déu del futur, no la teníem, no? I també penso que algú que desitja tenir una paraula per designar el déu del futur també està dient moltes coses sobre com estem vivint el temps, no? Sempre posant l'esperança en el que vindrà demà, no? Totalment. En comptes de viure el present. Sí, i aquest toxtam seria com aquest temps capitalista, no?, que dèiem, que és aquest temps tòxic, no?, aquesta forma d'entendre-ho, que lliga també amb el chitja, que és com que notes que el temps que no existeix se t'escapa per les mans, no?, i que aquesta idea que el temps passa volant, no?, que és al final quan estàs tan accelerada que no et dona temps de connectar. Això inspiren moltíssim. Sí, totes les paraules, és molt bonic tenir-les aquí al davant, la veritat. Exràdio, un projecte d'art. Espai de reflexió.